iOS és un escritori web, és a dir, que tu des de qualsevol ordinador pots entrar en el teu escritori web, que allà tens els teus documents i els programes per editar aquests documents. És a dir, tu des de qualsevol ordinador, l'ordinador de la universitat, l'ordinador de casa o l'ordinador de feina, obres el navegador web, Internet Explorer, Firefox o el que sigui, et connectes a internet, entres a la pàgina d'iOS i allà tens els teus documents, obres el document i sense haver d'instal·lar res tens les aplicacions que tu necessites per editar aquest document, per poder treballar en aquest document. Pot ser un arxiu de Word, un arxiu d'Excel, una foto, qualsevol cosa. I no només pots treballar tu sol, sinó pots treballar amb aquests documents col·laborativament amb els teus companys. I tot això des de qualsevol lloc, des d'un mòbil, des de qualsevol dispositiu que disposi d'internet. Quan va sortir la idea d'iOS era evitar que tinguessis que anar amb el pendrive o pujar-los al mail, que molta gent el que fa és, nosaltres mateixos ho fèiem abans, que és enviar-se mails a un mateix per tenir l'arxiu. D'aquesta manera tu els tens a iOS i sempre que necessites accedir a iOS entres a iOS i ja els tens allà. I el bo d'iOS és que no només tens els arxius, sinó que pots treballar amb ells i col·laborativament. Això és el valor afegit que representa respecte a un mail o qualsevol cosa existent.